treball ben apretat, sí. Ajudeu-los a pujar. Alta clàssica. Una base de 6 homes, el primer pis de 6 trobats, i l'alçador, l'accionant, i el demanda amb el xiquet. Requereix també 3 escales per a poder pujar al tercer pis. És la més clàssica de tot el repertori de la